Terrània comença els actes de celebració del seu 20è aniversari. El Festival Internacional de Ceràmica de Montblanc ha presentat aquest dilluns una obra permanent que es podrà veure a la Biblioteca de Montblanc. És de l'artista barcelonina vinculada amb la vila Rosa Cortiella i barreja fotografia, ceràmica i natura. S'hi pot veure, de fet, l'espai de la Font de la Ceba de Montblanc. I aquesta fotografia la vam fer un any que hi havia una sequera molt gran i estaven totes les escorces dels plataners caigudes i era una imatge molt impressionant. I després vaig utilitzar aquesta fotografia per fer aquesta escultura. Quan va passar tot lo de la riuada, em va semblar que aquesta escultura que havia fet deia moltes coses i que havia d'estar aquí. L'exposició central d'enguany tindrà com a protagonistes els ceramistes de Senan, Lluís Soler i Núria Obà, vinculats al festival des de la primera edició. Una exposició que servirà per celebrar dues dècades de Terrània, però també 40 anys de trajectòria dels ceramistes. L'exposició que presentarem, a perspectiva de tot el que hem fet, no, perquè tenim ganes de continuar fent coses noves. El que sí que presentem són les dues tècniques que durant molts anys hem treballat, la carbonació i el racó salat, o el racó nu que es coneix entre dins. Les peces són totes originals. Aquesta edició del festival reunirà una trentena de ceramistes d'arreu d'Europa i tindrà Eslovènia com a país convidat. Per celebrar els 20 anys de Terrània s'han preparat diverses exposicions i també actes paral·lels, com ara un tast ceràmic i gastronòmic. I el que potser caracteritzarà l'edició d'enguany és la gran quantitat d'exposicions que hi haurà. L'exposició central que ja hem comentat, l'exposició que fa l'Associació Ceramistes de Catalunya, una exposició també molt interessant, el CIR, que ens lligarà amb poesia. Terrània tindrà l'antiga església de Sant Francesc de Montblanc com a epicentre i se celebrarà el 29 i 30 de setembre i 1 d'octubre d'enguany.